Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dijous, al Bon Dia Tarragona, volem parlar de teatre, de música, de dansa, de circ. Volem parlar, en definitiva, de cultura, de la programació de tardor-hivern que ha preparat l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Tarragona. Una programació que arrenca, per cert, aquest dissabte 7 d'octubre amb un concert especial, amb un concert, gran concert de l'Orquestra Simfònica Franz Schubert Filharmonia. Però hi haurà molts més espectacles i de tot això en volem parlar durant els propers minuts amb els programadors, amb els tècnics de cultura de l'Ajuntament de Tarragona, Guillem Rius i Cristina Reig. Guillem, molt bon dia. Hola, bon dia. Cristina, també molt bon dia. En definitiva, hem comptat 54 espectacles des d'ara i fins al febrer, si no m'equivoco, a grans trets, abans d'entrar una mica en el detall. Guillem, com podríem definir o com voleu definir aquesta temporada? Bueno, doncs una temporada molt rica en programació, també és la que es dilata més en el temps, i perquè dura 5 mesos a diferència de primavera, amb moltes col·laboracions amb altres entitats, companyies, tant de la ciutat com d'arreu del país, plena de música i contents també de que hem aconseguit, sempre ho intentem però no sempre és possible, que el més del 50% de la participació en aquest programa a nivell de creatives, artistes, intèrprets, sigui majoritàriament de dones i no d'homes, com és habitual. Tenim una programació, podríem dir, central o una mena de programació que és la columna vertebral i després tenim alguns cicles en família, en dansa, alguns que ja heu programat en anteriors temporades. Si comencem per això, per la columna vertebral, què podem destacar de tots els espectacles que portareu al Teatre de Tarragona? Bé, doncs, com has dit, comencem amb aquest gran concert de la Franz Schubert Filharmonia, que la setmana passada vam presentar també la seva temporada simfònica, que nosaltres aquí en aquesta primera part només veurem 3 concerts, però després n'hi hauran 5 més. Sí, són 8 concerts, perdona, de l'orquestra fins al juny de l'any que ve. Correcte. Amb aquest concert especial, perquè no només passa per aquí a Tarragona, sinó que abans ja fa una gira per arreu de Catalunya, però és que, a més, la setmana que ve estaran tocant al Carnegie Hall de Nova York. Per tant, estem contentíssims que aquesta formació que va néixer a aquesta ciutat tingui aquesta projecció internacional. Parlant d'internacionalitat, continuarem també amb un concert, en aquest cas d'un pianista, Steve Barakat. És un pianista canadenc amb una trajectòria internacional molt llarga. És un concert que donarem a Tarragona. Es farà aquest dimarts en un horari de joventuts musicals. Serà el primer concert que obrirà aquest cicle, que es va repetint durant tots els mesos, normalment els dimarts, en el Teatre Metropol. Aquest serà un concert especial en el Teatre Tarragona. No aniré fent cada un perquè si no acabarem mai. Sí, impossible, però potser podríem ser els més propers, no? Els d'octubre, novembre. Però que sí que m'agradaria, de seguit tindrem un altre espectacle curiós que és el Mort de Riure, de la companyia Los Galindos. Los Galindos, ja coneixeu, són una companyia de circ amb una trajectòria dintre del país i en projecció també internacional llarguíssima, i que aquest és un dels espectacles més gamberros i més divertits que han fet. Per tant, molt recomanable el dissabte 14 al Teatre Tarragona. La gent se citarà a la porta, ja veurem on acabarem. Per tant, no caldrà entrar a les butaques, a la platea. No diré més. No diré més. Doncs això, apunteu-vos el 14 d'octubre. El 14. Després també ens fa il·lusió acollir un projecte que neix del Teatre Nacional de Catalunya. En aquest cas, són tots uns tallers i uns laboratoris que es fan en formació a persones no professionals del teatre, amants del teatre, en el qual s'afonen unes pautes, cada any es tria un text i després es fan unes reverberacions que passen a diferents teatres. En aquest cas, Paloma Arza, que ja coneixeu, de la Sala Trono i de moltes altres coses, el Teatre Tarragona ens brindarà amb aquesta adaptació del text d'aquesta autora catalana. El que busquen és recuperar figures de dones que han tingut
tingut una importància en la literatura, però que han quedat semioblidades o no han tingut el reconeixement que haurien de tenir. I també voldria destacar a nivell de música la presentació del nou disc de Roger Conesa amb Andressa, es dirà aquest disc, i és un disc que ha produït amb Magí Capdevila, el seu nou soci, després de, per exemple, l'espectacle, la part musical que van fer en setembre. També tindrem dansa en el mes de novembre, serà especial, després Cristina explicarà la part del cicle en dansa, però en el teatre també tindrem, acollim un dels projectes que ha sortit en gira al Mercat de les Flors enguany, que és Made of Space, de Guy Nader, i després també una molt especial, amb Dansa per tothom, que és un projecte de dansa inclusiva impulsat per la Meritxell d'Art i Flamenc, i també participaran altres col·lectius de la ciutat. A nivell de música també tindrem a Clara Peia presentant el seu últim disc en concert, serà un concert especial perquè abans de fer la gira són aquestes quatre dates que ha escollit per presentar el seu disc. A nivell de circ tindrem coses divertides, coses més introspectives, com per exemple podrem riure amb enguany que celebrem l'any Picasso amb Romancia, que presenten Picasso, Rei, Monstro i Pallasso, o podrem veure uns paisatges més onírics amb Nuye, la companyia cirqueia, que feia molt de temps que teníem ganes de que vingués per Tarragona, o propostes més familiars i més divertides, més disteses, com el FAM, el 27è circ d'hivern de l'Ateneu, d'Ateneu de Nou Barris, que com ja sabeu té una productora de circ on surten molts espectacles i s'acullen moltes companyies d'arreu del país. I després ens fa molta il·lusió que tindrem a la Sílvia Pérez Cruz, en aquest cas amb l'acompanyada de l'Orquestra Simfònica del Vallès, amb un repertori dedicat a aquestes músiques llatines de Gardel, tangos i milongas. I per acabar, un altre projecte que ens fa especial il·lusió és que acollim Canta Gran. Aquest és un projecte de participació comunitària que neix de l'Auditori de Barcelona, on tots els participants del cor són persones de més de 65 anys. Es fa un treball amb tots, amb diversos cors de la ciutat, no tots, perquè l'escenari al Tarragona té les limitacions que té, no podem ficar a més de 200 cantaires, i amb una banda de l'Auditori. Aquesta gent estaran treballant aquestes peces, i de fet ja estan assajant i tot, i després durant el mes de gener els tindrem en el Teatre Tarragona també preparant aquesta proposta. Déu-n'hi-do. En fi, són algunes de les moltes propostes, perquè estem parlant d'una programació que s'allargarà fins al mes de febrer, que tindrà com a escenari principal, com sempre, el Teatre Tarragona. Com dèiem, de manera paral·lela a aquesta columna vertebral tenim alguns cicles específics, per exemple, En Família, que és per espectacles per la canalla, podríem dir, però que és per tots els públics, familiars, no? Sí. Cristina, aquí què heu preparat? Continuem amb el format que teníem els diumenges a la tarda, per tal d'oferir aquesta tarda de diumenge per gaudir-la en família, i tenim tres propostes, una al novembre, desembre i gener, dins del Teatre Tarragona. Aquestes són amb uns preus també molt assequibles per a tota la família, i comencem amb Hop, que és una història d'objectes perduts, és un viatge als records de la infància, i és un espectacle molt visual, que al final es limita a això, no? A treballar amb aquests objectes i amb colors i formes, i és entretingut per tota la família. Després tenim el Carnaval dels Animals, que es treballa amb Camerata 21. És un espectacle tipus concert on es fa un taller previ també per totes les famílies que hagin adquirit entrada. Una hora abans es fa un taller participatiu on poden també treballar amb els músics i amb els intèrprets de cada espectacle. I l'últim que tenim així programat dintre del Teatre Tarragona seria el de Paura, que és un espectacle que treballa la por, no? És un espectacle que també ha sigut finalista dels Premis Max a les Arts Escèniques el 2021. El vam poder veure en altres presencialment a Fira Teatre l'any passat, i la veritat és que ens va cridar molt l'atenció, i creiem que és una molt bona oportunitat per poder treballar també aquesta temàtica amb la família. I fora del Teatre Tarragona desplacem la nostra programació als centres cívics. Anem al novembre amb Back to Classics, és un espectacle així de llit elàstic, molt visual també, que puguin gaudir, i aquest seria en horari de matí.
al migdia per fer doncs, treballar-ho els dissabtes al matí. I al gener també fem un espectacle treballant la física a través del circ. És un espectacle que també es treballa amb un taller postfunció per a nens i nenes a partir de 10 anys, i el que vol és això, doncs, aquest físic treballa a través del circ, com influencia doncs, amb la roda, amb el circ, doncs, com influencia la física. I llavors al febrer tenim també en horari de migdia el Roberto Vara, el mag Roberto Vara, que farà un espectacle de màgia també a la sala d'actes del Centre Cívic Torreforta. I a l'octubre, començant, fem al Parc del Francolí, fem un... Bueno, és una trobada també familiar on hi fem com dues instal·lacions. És un destinat per primera infància, sobretot, es diu el Baby Campament, que és una instal·lació participativa. I fem una altra instal·lació que es diu el Refugi, que és així més tipus biblioteca, on també els pares i nens poden gaudir d'aquest espai de lectura. És una diada doncs, de 11 a 2 del migdia on totes les famílies es poden acollir allí al Teatre Francolí. Això quin dia? Aquest seria el 22 d'octubre. Mm-hmm. Sí, és el primer que comencem. O sigui que, el Parc del Francolí. El Parc del Francolí. Per tant, descentralitzeu d'alguna manera, sortiu sí. de l'escenari del Teatre Tarragona mm-hmm. i fareu algunes actuacions fora. Sí. En centres cívics, sí, centres cívics o al Parc del Francolí. Mm-hmm. Mm-hmm. Això pel que fa als espectacles familiars. Pel que fa al cicle en dansa, que d'alguna manera ja l'heu programat, crec que aquest sí. seria el segon o tercer any sí, que sí. programeu. Correcte. Aquesta vegada sí. què ens proposeu? Sí, bueno, com sempre el cicle en dansa intenta doncs, vincular la dansa amb espais poc convencionals i volem sempre donar aquest valor també no? d'extreure'l dels formats escènics. De fet, vau començar la Tabacalera, no? La Tabacalera, no? Sí, amb la Tabacalera, Chartres, espais de la part alta, i aquest cop anem a vincular-ho amb el patrimoni. Som una ciutat rica en patrimoni, llavors doncs, teníem encara pendent de treballar-ho en aquest context, i anem al Circ Romà, ho fem concentrat en un cap de setmana, és el dia 18 i 19 de novembre, i el dia 18, el dissabte al vespre, tenim al Circ Romà dues companyies que amb dues localitzacions diferents treballaran dues de les seves peces, una és la companyia La Súbita i l'altra la Sònia Gómez. I el diumenge 19 també anem al Passeig Arqueològic, on hem també localitzat dos espais específics per poder treballar aquestes peces amb la companyia Expansar i amb en Brian Smith, corredor, i Santiago Rojas. I aquestes entrades, bueno, sabeu que aquest cicle és gratuït, entrarà a les entrades amb reserva prèvia a partir del 17 d'octubre, i bueno, ja sabeu que és un aforament limitat, hi ha molta demanda, sempre agrada, i... Qui primer entra a la web i reserva l'entrada sí. és les persones que hi poden anar. Tot això pel que fa a dansa, en família, cicles, n'hi ha d'altres programacions. De fet, hi ha moltíssimes coses. Podríem parlar de música per tothom, del cicle Quilòmetre Zero. També hi ha com a novetat en guany, Guillem, un cicle de cinema amb dones com a protagonistes. En aquest cas, Pilar Miró, la famosa directora de cinema Pilar Miró, amb un cicle que s'anomena Elles filmen, no? Sí. Bueno, igual que aquesta mirada perspectiva de gènere que apliquem a l'hora de triar també les companyies, ja sigui per la seva formació o la seva temàtica, també ho estem fent en altres cicles. En aquest cas el que es busca és explicar aquestes figures de dona, però no només des de les que estem acostumades on sonen més de veure, en direcció i interpretació, sinó també tots els oficis que representa el cinema. És un cicle que es farà a l'antiga audiència i que segurament doncs, s'anirà repetint. Mm-hmm. No l'hem organitzat Cristina i jo directament, surt de la casa també, donem suport i d'això. Hi ha altres cicles, Refugi Sonor, per exemple, sí. Que són concerts de petit format, que es traslladen en aquest cas a la capsa de música, a la Tabacalera. Correcte. Això és un cicle que va començar al juliol. Vam fer un primer tastet. Teníem ganes de mirar, de programar uns concerts amb espais més petits que propiciessin una trobada més propera amb l'artista, que fos una manera diferent de veure i que tingués, bueno, que generés aquest conjunt de gent que li agrada anar a veure els concerts de manera habitual, buscar un tipus de música, un tipus de programació
proposta més emergents i els sons del moment. Per això vam pensar que ens havíem d'aliar amb un soci estratègic que s'ha animat, que havia estat a la ciutat fent moltes coses i en fa encara, i l'experiència va anar molt bé allí al Camp de Mar. Llavors, de cara a la tardor, hem buscat un altre espai, en aquest cas és un espai d'interior perquè, bueno, es propicia més facilitats, i també amb la capsa de música, que és un espai de la ciutat que s'ha de defensar i s'ha de posar en valor. Seran un total de 5 concerts, començarem a l'octubre, seran els dissabtes, ho farem en horari de tarda, cap a les 7:30, de manera que et permeti, pues, anar al concert però després anar a sopar, sortir de festa o anar a veure un espectacle que sigui, que facin a qualsevol altre lloc. Seran total de 5 concerts i hi haurà, pues, per exemple, citaré molt ràpid, Ciutat, Maria Hein, Reina, Miquel Serra o Sara Terraza. Estils molt diferents, però que tenen coses en comú. El primer és el 21 d'octubre. Ciutat, són uns joves de Barcelona que són força estrambòtics. Jo us recomano que vingueu perquè el concert el fan cantant damunt d'unes cintes de córrer. Llavors, bueno, la diversió està assegurada. I això continuarà també a la primavera. Encara estem tancant les dates, però també serà aquest format d'un concert en un dissabte. Això no serà el primer o el segon, però bueno, seran sempre els dissabtes i els farem en horari de vermut. I el més possible segurament és que serà al pati del Teatre Metropol. Déu-n'hi-do, quantes coses. Ja ens està avançant el Guillem coses fins i tot per la propera primavera. El Guillem i la Cristina han parlat molt de la perspectiva de gènere, perquè és una de les coses que, en fi, que es té molt en compte des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament. També val la pena destacar, Cristina, el tema de l'accessibilitat, perquè heu programat 3 espectacles, si no m'equivoco, per fer-los accessibles aquí, a tothom? Sí. De fet, amb persones que tenen, doncs, no, necessitats especials, com sigui amb temes d'audiodescripció, sobretitulació, bucle magnètic o so de sala amplificat. O sigui, són actuacions, són espectacles, vaja, que ja tenen aquestes funcions accessibles. I en concret serien L'Alegria que passa, el musical de Dagoll de Gom, L'Ali Simón, Cos de vida i La festa. En total són 4, perdona. I La festa, concretament, també té el Touch Tour, que Touch Tour significa que abans, prèviament a l'espectacle, la gent pot pujar dalt de l'escenari, pot parlar amb la companyia, pot tocar decorats, i llavors, doncs, les persones que tenen, no, deficiència visual o tenen un problema, doncs, amb la vista, doncs, poden pujar i tocar aquests escenaris. Molt bé. Hem repassat a grans trets la programació. Les entrades ja estan a la venda des de fa dies. Recordem abonaments. No sé si hi ha alguna novetat pel que fa al tipus d'abonaments o fins i tot per franges d'edat, tenint en compte que vosaltres sempre, ja des de fa un temps, s'està apostant molt per intentar atraure el públic més jove. No? Sí, recordem que el públic jove pot vindre amb un 50% de descompte. O sigui que li surt jove fins quina edat vol dir? Fins a 35 anys, vull dir que és jove. I jove. Vull dir que som generosos. Molts anys joves, sí. I, perdona, 50% de descompte en tots els espectacles. Amb tots els espectacles. Fins i tot si tens el carnet de Tarragona Jove, tens un 55%, o sigui que també beneficiem la gent que està vinculada amb l'àrea de joventut i es fa aquest carnet, té un 55%. I bueno, els altres descomptes serien els generals que ja apliquem sempre, un 15% pels majors de 65, estudiant 25 i mobilitat reduïda amb un 30%. I destaquem sobretot els packs descompte que tenim aquesta temporada. Hem creat i hem ampliat aquests packs. Tenim el pack duo, o sigui que si vens més d'una vegada, només que consumeixis ja un segon espectacle, ja tens un 20% de descompte. Si en consumeixes a partir de 3 i 4, un 25, i l'abonament 5, que seria més de 5 espectacles, un 35% de descompte. Llavors, hem notat, i sobretot la gent està com molt agraïda, perquè dona que, a part que els preus, no, que fiquem als espectacles, les entrades són molt accessibles, doncs a l'hora que et puguis beneficiar d'aquests abonaments, ho agraeixen moltíssim, fins i tot, bueno, ho estem notant molt amb venda d'entrades. Sí. I entre la gent jove, especialment, que sembla que sempre d'això encara no hem tingut temps de mirar aquest tipus de dades. També hem fet un canvi de sistema de ticketing que no ens permet ara mateix fer el seguiment que estàvem fent abans, perquè estàvem fent un treball d'anàlisi de dades amb un programari, doncs, que no és compatible amb aquest. Això, bueno, quan surti la licitació... Bueno, qüestions internes aquestes informàtiques. Però el que sí que estem molt contents és que, a diferències d'altres temporades, el número d'abonats s'ha més que doblat. O sigui, amb això estem molt contents. I se segueix
segueixen fent durant la temporada aquests abonaments. Nosaltres els abonaments el que et donen és aquest tipus de descompte, però també un cop ja ets abonat del teatre tens una preferència de compra respecte al públic general de cara a la següent temporada. En aquesta, doncs, el que nosaltres també fem és que no només t'has de fer, o sigui que durant la temporada pots obtenir també aquests beneficis. I em sembla que ara doncs, portàvem uns 177 abonaments de 5, que són els que s'estan venent més, això també ens alegra molt, i una vuitantena d'abonaments de 3 i de pack 2 em sembla que hi ha una vintena, una trentena. Per tant, estem molt contents perquè en relació a altres anys s'havia perdut una mica aquesta connexió amb els abonats de tota la vida i ara han tornat tots amb ganes i contents de viure al teatre. I abonaments se'n poden fer encara que hagi començat la temporada? Sí, durant tota la temporada. Que no vol dir que perquè comença aquest dissabte la temporada... Exacte. Se'n poden fer. Segurament, i per acabar, aquesta és una demostració, no?, presentar la temporada, i l'han presentat a grans trets, la temporada de tardor-hivern de cultura de l'Ajuntament de Tarragona, és una demostració que a la ciutat passen coses, no?, culturalment, més enllà de Santa Tecla. Sí. En contra d'aquell tòpic, no?, de que la ciutat baixa la persiana a l'octubre. Bueno, sí, això l'altre dia m'ho comentava una persona durant el FIT, que estava per aquí, i deia, m'estic plantejant de vindre a viure a Tarragona perquè hi passen moltes coses. I dic, bueno, és que és veritat. Dic, també t'he de dir que un cop passa el setembre la gent potser no està tan predisposada com a l'estiu com a fer-hi, però és una ciutat que contínuament... Per oferta no serà, correcte. Jo també entenc que Santa Tecla deixa una petjada forta i després la gent li costa recuperar-se. Sí, però vosaltres, per exemple, heu decidit començar la temporada ben aviat, correcte, el 7 d'octubre. Sí, vol dir, sí, sí. Un parell de setmanes de marge després de Santa Tecla i ja Sant Tornem-hi. I ja seguim. Oferta cultural n'hi ha moltíssima. Teatre, música, dansa, circ, espectacles per la canalla, de tota mena, cicles musicals en diferents espais de la ciutat, com hem repassat i com podrem anar detallant durant les properes setmanes i mesos. Avui hem fet aquesta mirada general amb dos programadors, els programadors de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Tarragona, els tècnics Guillem Rius i Cristina Arretxa. A tots dos, moltes gràcies. Gràcies. Felicitats per la feina i que vagi molt bé. Gràcies. Recordeu que la temporada del Teatre Tarragona arrenca aquest dissabte amb un gran concert de l'Orquestra Simfònica Franz Schubert Filharmonia. De cultura, avui hem parlat aquest matí de dijous al Bon Dia Tarragona.